Bon dia, són les 8 del matí. Avui no anava a gravar vlog. Aquesta setmana en general no anava a gravar cap vlog perquè m'he quedat sense carregador perquè m'he deixat a Tarragona. Però què passa? Que he dormit entre com superbé i supermalament. He dormit fins les 5:30, però com un bebito. Després m'he despertat a pixar. Espera. És que potser feia una mica de vent i ho he parat per si de cas perquè el contingut de qualitat és el més important. M'he parat a pixar, llavors què ha passat? Tipo, eren les 5:30 i no podia dormir. M'he ficat una sèrie, com que crec que m'he mig dormit, però havia un moment que he pensat ui, està entrant com algú a la meva habitació. He tancat els ulls en plan, tipo, bueno, si cierro los ojos, tipo, estoy mimiendo, no passa nada. Llavors, quan he sentit amb aquella persona com super a prop, he obert els ulls i he vist que no hi havia ningú. I ha sigut com un... Ok, els he tornat a tancar pensant, bueno, estava somiant i m'he despertat, el que sigui. De sobte he començat a notar com si un gat o un gos se fiqués com el coixí que tinc jo al costat del llit. M'he girat així, no he vist a ningú i que jo crec que m'he dormit del susto. Llavors m'he despertat a les 8 ja una mica consternado i a desayunar. Que fuerte totes les mones. M'encanta la Pokémon. Jo vinc als llocs més guais d'Hospitalet per gravar. Ai, que difícil. Ja està, doncs vaig a treballar amb aquest solet. Jo no vull anar a treballar amb aquest solet. Que fora, abans anava a un bivar i a esmorzar perquè pensava que em sortia més barat, però he descobert la típica fleca com de poble a la que ja anava abans i és més barat i més bo, així que... L'únic que no puc dir on és per la privacy, saps? Que si no encara estareu tots demà esmorzant allí. A veure, com en veritat estic enmig d'un breakdown, se'm permeten fer aquestes coses, oi? Vaig a pintar la paret. Aquest és el meu setup de pintures, no em mateu si no són per la paret, m'és igual, la veritat. I ho estic fent amb una pobra pel·li de la Mulan que m'he trobat pel carrer ara mateix. Confieu que és un procés. A veure, és que realment fa bastant de fàstic, que està molt brut. Però bueno, a veure, alguns ja hauríeu d'anar sabent què és. M'encanta com queda en l'aigua. Va agafant forma i em vaig apilar, perquè és una cosa que volia fer fa temps i encara no he fet. Oh, mamma mia. Ara està tot vermell. El dia s'està enfosquint una miqueta, però bueno, són les 6:40. Espero arribar a temps, perquè he quedat amb l'Oli i la Júlia per anar al teatre i crec que estic arribant una mica tard. Jo tampoc, realment. O sigui... M'ha fet pensar. Vale, estic tornant cap a casa després del teatre i per variar la Renfe separat, així que anem a fer un unboxing de lo que he comprat al Primaprix. Ara arrencat, justament, fem a passar-les, tenim temps. Un quesito camembert, €1,25. Zaire, €1,95. Dinosaures amb xocolata blanca. A veure si adivineu quan m'han costat. Efectivament, 90 cèntims. I això que no sé, tio, €1. Vull dir, tenen tan baratíssims això, €1? Pues fins aquí el vídeo d'avui. Evidentment no estic gravant la despedida el dia que toca. Quan vaig arribar a casa després de l'unboxing vaig arribar tan cansat que me'n vaig anar a dormir. He de fer un munt de coses encara des d'aquella setmana que estic retrasant, però entremig, abuts, Setmana Santa, han passat moltíssimes coses que m'agradaria com haver gravat i he pensat, basta, fins que no acabis aquell vídeo no pots ficar-te a gravar més coses. Llavors, comencem, etapa nueva, empezamos temporada de primavera i ara se vienen cosites. Tenim una llum espectacular, són les 8 de la tarda, que això, si ho hagués gravat quan tocava a les 8 de la tarda ja era super fosc, és a dir, canvi d'etapa. Vamos por ahí. Tenim la paret aquesta guarríssima pintada, però per l'estiu hauria d'estar ja pintada sencera. Ja esperaré al següent vídeo a dir les cosites que se vienen, perquè vienen cambios. Así que nos vemos en el próximo vídeo. ¡Vamos! ¡Chao!